Si passegem per Vilafranca del Penedès, ciutat castellera de referència, és possible que ens trobem amb en David Miret. I probablement vagi amb bicicleta, el seu mitjà de transport favorit i amb el que es desplaça a qualsevol punt de la vila. David Miret no és un vilafranquí qualsevol, és el cap de colla dels castellers de Vilafranca i el desembre passat va rebre la distinció de Català de l'Any. Aquesta menció no només ha premiat la seva feina al capdavant d'una de les colles amb més èxits a Catalunya, sinó que també ha servit per donar més volada a una de les tradicions catalanes més nostrades. El seu entorn el descriu com un líder carismàtic, que sap transmetre seny i rauxa a parts iguals. El David té un carisma molt gran. És una persona amb moltes virtuts, molt arrauxada, molta empenta, que sap aglutinar molt la gent al seu voltant. Per començar, un gran casteller, un casteller que porta molts anys a la colla, ho ha viscut tot, el bo i el dolent. O sigui, el dolent amb el bon sentit de la paraula, de doncs, castells de 8, el començament de principi de castells de 9, i ara doncs, aquesta bonança de la colla Castell Vilafranca, i ell ara com a cap de colla, doncs perfecte. En el món casteller vaig començar, bueno, ja d'herència, el meu pare ja era casteller, i jo i el meu germà de petit ja som el típic nadó vilafranquí que es vesteix de casteller per la festa major. Jo vaig començar amb l'altra gran afició meva, que és música, que és tocar en la gralla, però vaig veure de seguida claríssimament que no podia tocar la gralla i fer castells, perquè en la primera gran construcció, que va ser el 5 de 8 de l'any 85, que jo tocava la gralla, doncs vaig veure que no podia tocar la gralla. Vaig començar a tocar la gralla, però vaig haver de plegar. No vaig fer l'aleta i bueno, vaig veure claríssimament que el meu amb els castells havia de ser més proper. I des d'allà, que jo tenia uns 15 anys, doncs, que ja he format part sempre de la colla, primer en format de pinya, fent mans, perquè era molt alt i prim, i després he anat adquirint algun càrrec també, no? Vaig ser cap de pinyes des del 95, amb l'era Melilla, i ara, bueno, des del 2008, que sóc cap de colla, i finalitzaré aquest any, ja sou 4 anys, i bueno, a la colla ho fem així, no? Cada 4 anys hi ha un relleu. Un cap de colla s'ha de conèixer molt bé la seva colla, ha de conèixer els seus castellers, ha de conèixer el rendiment de cada casteller en tot moment, sobretot els castellers de tronc. És bo que el cap de colla conegui molt bé la canalla, que són en definitiva els que fan els castells, i ha de saber transmetre a la col·lectivitat, doncs, a la gran massa social, doncs, els moments on ha de venir a recolzar. No? Perquè, evidentment, sempre els castells comencen per dalt, hi ha un treball ja des del mes de febrer amb la canalla, que ha de ser molt rigorós. Després és a nivell de tronc, dels castellers en si, no? I després ha de ser una persona que pugui transmetre l'energia i les ganes de fer castells a una massa social gran, que podem arribar a ser 1.200 persones a un concurs de castells, com vam ser ja en l'últim concurs. No? Les classes socials desapareixen, tots som un igual, tots portem la mateixa camisa i l'únic fi és pujar dalt, no? Que el nen petit faci el castell. No? És el gran i el grandiós del fet casteller, que a fora es veu molt, molt espectacular i aquí es valora cada dia més, també. No? Penso que el fet casteller cada cop és més familiar a tots els catalans i queden molts pocs catalanoparlants, almenys, que no hagin vist mai castells. En queden pocs. Els castells cada cop tenen un símil més amb l'esport, i l'esport d'èlit, que hi ha una dedicació setmanal de 3 dies setmanals i amb molt de rigor, i que si no, no sortirien els castells, i és un peix que es mossega la cua, no? Si vols anar més, has de ser més, no? Home, la clau de l'èxit és doncs, una mica l'ambició, les ganes de superar-se, el poder encadenar èxits que esperonen els castellers, esperonen la colla, estimulen en assaig. El fet de tenir unes temporades molt exitoses i anar-les encadenant ha ajudat moltíssim a que la gent se senti identificada en el fet casteller vilafranquí, en els castellers de Vilafranca, i que no hagi abandonat la colla, no? Que sempre hi ha hagut una continuïtat de grans actuacions i grans castellers. Bueno, tot va lligant, no? El món casteller no està frenant, ni molt menys, que hi ha moltíssims reptes i que la cosa no s'acaba aquí, que l'ésser humà té molta imaginació i molta creativitat, i això és la riquesa, no? I els castells no són uns patrons, sinó que són uns motlles que es van modificant i que poden créixer de multitud d'aspectes, no? Com a cap de colla deixaré d'estar liderant la colla, però estaré sempre el que convingui, no? Vull dir,
Jo estaré més per la família, evidentment, que aquests anys he quedat una mica al marge, però també seguiré venint fent castells. Suposo que no podria viure sense castells, també.